Bon dia, avui estem a dilluns, 18 de maig, última setmana de Lliga i ara anem al gimnàs a preparar el primer entrenament de la setmana i a conscienciar tot l'equip que ens juguem molt i tenim una setmana molt maca perquè jugar per un playoff a segona divisió crec que és la primera vegada a la història recent de l'Europa, llavors intentarem aprofitar-ho. Estem molt orgullosos del que hem aconseguit. Ja estem aquí al gimnàs, els companys ja estan a tope per la setmana, com a setmana de Lliga, que no és l'última setmana de la temporada i fem tot el possible per allargar aquest somni. I aquí al gimnàs una mica la recuperació és que van jugar més de 45 el dissabte i els que no van un entrenament una miqueta més fort per compensar els minuts que no van jugar. Hola, ya está, tío. Mirant enrere tota la temporada, ningú hagués esperat que aquest equip hagués lluitat durant tota la Lliga per estar a les posicions capdavanteres. Acabem de veure el vídeo de la partida de camp de nàstic, a corregir els errors i veure tot el que vam fer bé també. I ja acabem el primer dia de la setmana. A base de molt treball diari, amb molt esforç per part de tothom, dins i fora del camp, afició, directiva, jugadors, staff. Estem a dijous, avui acabem d'acabar el penúltim entrenament de la setmana i ara anem aquí a la sala de vídeo, aquí a Can Dragó, per ja preparar el partit de manera visual, per una mica conèixer més l'Ibiza, quins són els seus punts forts i no tan forts, per tenir una mica clar el plantejament que el cos tècnic ja té al cap i així que surtin les coses el millor possible. David Beckham. Per allargar la temporada al màxim. Hem aconseguit una fita històrica. I ara comença una vida nova per nosaltres. Ara setmanes de playoff d'ascens a segona divisió. Afrontem aquestes setmanes amb molta il·lusió i amb molt a guanyar perquè el que ens ve per davant, si assolim passar a la final, seria un èxit brutal. I aconseguir una victòria que ens ha fet classificar-nos per un playoff que és completament històric i ara somiant amb un ascens a segona divisió.